Jo estic encantat d'aquesta tercera temporada, aquest final de festa, no? Que sempre és aquesta presentació. No? La primera temporada la vam poder fer aquí a la sala d'actes en persona, després la segona ja ho vam fer també telemàtic i avui també ens toca fer-lo telemàtic i suposem que esperem que l'any que ve ja no sigui així, puguem estar tornem tots a poder veure'ns i poder compartir l'espai, com fèiem abans. Jo estic molt content de que quan un té una idea i diuen allò de per ser maratonià no basta, quan fas una marató i l'acabes, et diuen, ah, mira, ja sóc maratonià, i diuen, no, fins que no facis la segona no ho ets, no? I aquí ja estem en la tercera. Per tant, és fantàstic que una cosa i una idea s'hagi consolidat i que mantingui, no? Ja sabeu que sempre dic que aquest de Gym Lab va d'innovació, òbviament, però també va de persones, perquè la innovació no existeix sense les persones i sense l'empoderament de les persones per poder fer-la. I això va molt lligat a quan dius, i com va ocórrer la idea del de Gym Lab en algun moment? Doncs segur que van ser moltes coses que van venir al cap, però una va ser escoltar aquest senyor. Jo recordo ara fa més de 3 anys que un divendres a la tarda estava aquest senyor, vull dir, la Xavier Verdaguer, el que ens parlava ara. Això són els problemes de telemàtic. Me'n recordo que farà jo més de 3 anys, 4 anys o així, que estàvem un divendres a la tarda aquí i vaig passar, i normalment de les poques persones que hi havia el divendres a la tarda era l'Anna, i va anar a petar la xerrada, què tal, què fas? I diu, no, ara me'n vaig, que vaig a escoltar a un amic meu que fa una xerrada sobre innovació. I dic, on, a la Pompeu, tal? I dic, bueno, puc anar? Va, et colarem. Sí, sí, sí. I vaig anar cap allà i el vaig escoltar. I la veritat que avui, que el Xavier Verdaguer, i ara em toca fer jo més formal de dir qui és, Xavier Verdaguer, que és emprenedor. Jo crec que ja podríem acabar, aquesta és ja una gran definició primera, però a més és fundador i director general del Centre d'Innovació Imagine al Silicon Valley de Califòrnia. Portem Silicon Valley, no ens estem de res aquí al de Gym Lab, cofundador de l'acceleradora de Startups Connector, formació és enginyer informàtic i enginyer de l'edificació i executiu a l'Stanford per Stanford University. Però jo vaig, ja dic que aquí el divendres vaig anar, vaig escoltar-lo i em va encantar. I crec que és un autèntic luxe per tots nosaltres poder que ell tingui, bueno, que hagi tingut, que ens faci aquest favor, que si ens dubta és per l'amistat que li té l'Anna de poder estar amb nosaltres i compartir. I això va d'emprenedor, perquè és que la innovació, jo alguna vegada ja us ho he dit, és que la innovació va de ser un emprenedor. Nosaltres tots som funcionaris, la majoria, estem a l'administració, la majoria, al sector públic, segur. I el que cal per fer innovació és canviar el xip i tenir un xip d'emprenedoria, de start-up, i això, i són capaços, i no és un oxímoron, no és una contradicció, ho podem fer. El risc per nosaltres no existeix, no heu de tenir por al risc, per tant, això ja tenim molt de guanyar. I per tant, el ser capaços de canviar el xip i saber copiar i absorbir coses com les que ens explicarà el Xavier, crec que és fonamental per poder fer una administració pública millor i un millor servei als ciutadans. Que això és el que es tracta. I jo ja no m'enrotllo més i deixo que sigui el Xavier Verdaguer el que continuï amb la, i que pugui fer aquesta presentació. Moltíssimes, moltíssimes gràcies ja per avançat, per poder compartir aquests moments amb nosaltres. I troba't com a casa, Ja veus que tot és molt important, som una família. Per tant, troba't com a casa. Molt bé, Xavier. No, molt agraït de que em convideu en aquesta tercera temporada. M'he perdut les dues primeres, Quan les poseu a Netflix, aviseu-me que les voldré seguir perquè no hi vaig ser-hi. Però molt agraït i una mica abrumat, amb aquestes introduccions que m'heu fet. Tant l'Anna com tu, Xavier. L'Anna parlava que sóc un expert en comunicació, ni molt menys, Jo vinc aquí a compartir algunes experiències, però diguéssim que no és el meu fort la comunicació, però en qualsevol cas intentaré comunicar i compartir algunes de les coses que he après durant tots aquests anys, que això sí que ho tinc ja per edat, que em dedico a la innovació i a l'emprenedoria. De fet, jo, ja que teniu com a nom el de Gym Lab, dir-vos que jo on em trobo còmode, ara us fico una foto del nostre lab que tenim al Silicon Valley, és en el lab, és treballant, i jo que sóc molt enginyer i molt maker, és on em sento més còmode. Però la comunicació és important i intentaré fer-ho el millor que pugui. Dir-vos sobretot que ho ha dit molt bé el Xavier, tot el que té a veure amb la innovació, amb l'emprenedoria,
va de persones, va de persones, eh? I la meva xerrada veureu que parlarà més de persones que no de tecnologies i parlarà sobretot d'actituds, eh? De fet, a mi, ara que ja porto, bueno, ara amb la pandèmia porto bastants mesos a casa nostra, a Catalunya de nou, però amb aquests gairebé 11 anys que fa que estic emprenent des d'aquest entorn tan mític o mitificat del Silicon Valley, dir-vos que el que he pres principalment d'allà és que el més important és l'actitud. I quan parlem del Silicon Valley, que tots tenim identificats perquè doncs és el lloc on han nascut i han crescut les empreses més innovadores del món i que fem servir tots cada dia, no? Des del WhatsApp, des de totes les eines de Google, des d'evidentment Instagram, companyies com Tesla, molt innovadores en el sector de l'automoció, tot això ha nascut i ha crescut allà. Per tant, és un ecosistema molt innovador. Però quan a mi em demanen què importaries a Catalunya del Silicon Valley, jo sempre dic que és l'actitud de la gent, l'actitud de les persones. Evidentment, aquell ecosistema funciona perquè hi ha com un engranatge entre el talent que surt de la universitat i com aquest talent és animat a que tingui iniciatives emprenedores. Hi ha una qualitat de vida extraordinària per retenir el talent i atraure'n de fora. Hi ha inversors en tots els trams que necessita un projecte, empreses de referència, tot això hi és, però tot això també ho tenim a casa nostra, eh? Si fem una anàlisi del que tenim a Catalunya, ens donarem compte que també tenim un bon sistema educatiu, molt bones universitats i escoles de negoci, talent extraordinari, una qualitat de vida res a envejar a Califòrnia per atraure i retenir aquest talent, inversors, jo també estic invertint molt ara en startups i us haig de dir que hi ha més diners disponibles en aquest moment que no startups invertibles. Per tant, això ho tenim. Però fent una mica d'autocrítica, crec que el que ens falta és aquesta actitud emprenedora, aquestes ganes de posar més l'energia en les oportunitats i no tant en els problemes. En els problemes també l'hem de posar, també ens hem de queixar de les coses que estan malament, i això ho fem molt bé, però no n'hi ha prou. Jo crec que s'ha de passar de la protesta a la proposta, eh? És un petit canvi, però molt necessari. I això no només s'ha de fer des del món de l'emprenedoria pura i dura, no? El que seria anar a constituir empreses i intentar generar noves iniciatives, sinó que jo crec que l'emprenedoria és una actitud que s'ha d'incorporar a tots els àmbits de la societat. I allà es nota molt, eh? Allà parles amb qualsevol persona i veus que té aquesta actitud que bàsicament es basa en on hi ha un problema, intento convertir aquest problema en un repte. Aquest repte gairebé en un somni, no? Per tant, m'ho imposo com quelcom que vull tirar endavant i trobar una solució i llavors inicio un procés d'emprenedoria. I aquest procés es pot iniciar en una startup, però també es pot iniciar en una gran empresa. Podem ser intraemprenedors, treballant per una gran empresa. De fet, és una de les habilitats més demandades avui en dia, d'una persona quan s'incorpora a una gran empresa. Escolta'm, tens iniciativa emprenedora? Seràs capaç d'on jo tinc molts problemes proposar solucions i tirar-les endavant? Doncs això s'ha de fer des de l'educació, aquests professors emprenedors que canvien coses en el seu entorn, s'ha de fer des de l'administració pública i fins i tot des de la vida personal. Per tant, jo us defensaré molt aquesta idea i els exemples que us posaré, de fet, perquè jo vinc aquí a explicar-vos tres historietes molt inclús simpàtiques i que conec molt bé perquè hi he treballat, però que crec que il·lustren molt aquest missatge que us voldria transmetre. Primer, que tot el que té a veure amb innovació va de persones i que aquestes persones, l'actitud que tinguin emprenedora és aplicable a qualsevol lloc estiguin on estiguin. Per això m'ha agradat molt que molts de vosaltres heu contestat en aquesta enquesta que hem fet de que sou emprenedors. I m'imagino que molts no ho heu dit perquè teniu una empresa de la que en sou socis, potser en alguns casos sí. Jo ho he posat perquè jo, de fet, ara m'he ficat en molts berenjenals. Soc soci potser de masses empreses, no? Però ho he contestat així. Però intueixo que molts us hi sentiu, perquè esteu tirant endavant un projecte i perquè teniu una iniciativa emprenedora. I jo crec que això és el que falta. I aquests 7 que heu contestat que no ho sabeu, tant de bo després de la xerrada ho sapigueu i tant de bo digueu que sí, perquè i tingueu inculcada aquesta actitud. En qualsevol cas, dir-vos també que a nivell d'innovació, i no m'estendré més, però estaré pendent també pel xat per si hi ha algú que vol que aprofundizi més en algun d'aquests aspectes, que el que és la innovació, sobretot, i la emprenedoria,
Per mi, després de tots aquests anys, sempre dic que va de tres coses. Va de treballar en equip i que aquests equips siguin de gran diversitat. Això és fonamental. Veureu que en les històries que us explicaré, això és clau, no? Que aquests equips han sigut treballar des de la diversitat, a través del respecte i dels valors. Va de metodologia. Amb eines adequades tots podem ser emprenedors o tots podem generar processos d'innovació. Per tant, no és que hi hagi gent que neix més creativa i més innovadora. No. Tots ho podem, tots som molt creatius quan naixem. És potser el sistema educatiu que ens ho limita, però ho podem recuperar. I sobretot va d'actitud i veureu que això m'aniré remetent perquè l'actitud multiplica i és fonamental. Per tant, dit això, començo amb les tres historietes, eh? Si us sembla bé, us explicaré tres històries reals que conec. Potser també algunes també les coneixeu i si voleu fer algun comentari addicional estaré pendent del xat. Però crec que il·lustra molt bé el que us vull explicar. Començaré amb una història que té de nom Oxigen, que ja és un nom bastant revelador i que va començar fa una mica més d'un any. En un moment que tots hem patit molt, que va ser aquesta malaurada pandèmia que ens ha afectat tant, jo recordo molt el dissabte 14 de març, perquè en aquell moment que ja estàvem tots confinats, doncs em vaig ajuntar amb aquestes persones que veieu aquí en pantalla, no? Aquest grup de, si em permeteu, de friquis, entre els quals m'incloc, jo sóc el de la dreta, però els nois del mig són els fundadors de Protofai, una empresa de prototipatge que ara ha crescut molt, però en aquell moment encara molt petita, fa un any, i que està en el Poblenou de Barcelona. I el company de l'esquerra és un metge. Llavors, aquest grup de nois doncs, van decidir no plegar-se de braços i a queixar-se de la situació tan dolenta que estaven tots patint confinats, sinó que van dir, què podem fer nosaltres per, no sé, d'alguna manera ajudar a solventar aquest problema tan gran que tenim. Sobretot ens vam focalitzar molt en un tema que segurament tots hem patit i que coneixeu, que és la falta de respiradors. No? Vam tenir un moment l'any passat quan les UCIs es van saturar i vam començar a veure que no hi haurien prou respiradors per poder posar a les persones que tenien la pneumònia bilateral, no? que ha afectat a tanta gent, entre altres el meu pare, que en aquell moment doncs va estar a la UCI també. No? Llavors, què vam fer? Una cosa molt interessant i que té molt a veure amb aquesta actitud emprenedora, no? Que és, i més he recuperat una foto, que és que en una taula de Protofai es va abocar tots aquells elements que teníem a casa i que potser podrien servir per fabricar un respirador. O sigui, una mica el nostre somni, una mica ambiciós, era, ostres, podríem fabricar un respirador amb elements que tenim a casa? I, de fet, inclús vam fer moltes proves divertides. Una va ser hackejar un microones. Vam pensar que amb el motor d'un microones potser es podia donar aire amb un ambu, que és el que et podia donar oxigen a una persona que tal. No? Això, imaginant-nos un escenari terrible que es veia venir, que era, en algun moment, hi haurà persones que no tenen respirador. Per tant, d'alguna manera, se'ls ha de donar respiració assistida. Es van provar moltes coses. I, de fet, una de les primeres coses que es van fer són una sèrie de prototips. No? Vam començar amb uns prototips fets amb elements molt, molt casolans, i amb impressió 3D, amb fusta, amb metacrilat, fent alguna cosa que amb innovació és fonamental, que és fer prototips molt ràpids i de molt baix cost per aprendre ràpidament i anar fent iteracions molt ràpides. No? Això és part de la metodologia de la innovació, no? de fer iteracions molt curtes per aprendre ràpidament del prototip, encara que sigui un prototip que no funcioni del tot bé, però segur que pots aprendre alguna cosa. No? Vam anar a fer diferents prototips treballant moltíssim, aquí s'ha de fer un homenatge amb aquests companys de Protofai, que es van passar moltíssimes nits, però en qüestió de pocs dies van aconseguir, em sembla que després de 8 o 9 prototips, arribar a un element que fins i tot es podia ja validar per l'Agència del Medicament Espanyola, no? Que era un pas fonamental perquè es pogués posar en malalts. I això es va fer sobretot a partir de que ens vam donar compte que amb el limpiaparabrises d'un cotxe, amb el limpia, que té un parc motor molt semblant al que pot tenir un respirador, doncs es podia arribar a tenir un respirador. No? I, per tant, l'Ignasi, que és el fundador i CEO de Protofai, va desmuntar directament el limpiaparabrises del seu cotxe i amb això es va fer ja un respirador bastant avançat. Fins que va passar una cosa molt, molt interessant, que és que es va construir ja un respirador que es va validar per l'Agència Espanyola del Medicament. O sigui, fixeu-vos, aquest que veieu en pantalla, ja bastant més sofisticat, pues que es va provar primer en animals, després ja en persones humanes, doncs va arribar un punt que va dir, escolteu, això està a punt
i per entrar en una UCI, eh? Podríem ja ficar-lo en una UCI i donar respiració assistida. Però clar, aquí ens trobem un altre problema, i és que aquests nois eren una startup molt petita, llavors podien fabricar-ne un, dos o tres, però no tenen capacitat per fabricar-ne massivament molt, no? Llavors aquí hi ha una segona part de la història que ens sembla també molt rellevant i igual d'important, no? Que va ser en el moment que es va contactar amb SEAT, amb l'empresa de cotxes SEAT, no? Clar, SEAT en aquell moment tenia tothom confinat, tota la planta Martorell parada, però hi va haver una persona molt emprenedora dintre de SEAT, no? El David García, que és el responsable de manteniment de la planta de SEAT, no? Que li va dir, escolta'm, potser podem adaptar una línia de producció, no? En concret, una que estaven fent uns elements pel Cupra, per fabricar d'una manera ja més massiva aquests respiradors, no? Per tant, fixeu-vos, una persona que també amb actitud emprenedora diu, escolta'm, què podem fer nosaltres per poder col·laborar en aquest projecte? D'entrada és tornar el personal a la fàbrica, o sigui, personal que estava confinat, no? Torna a la fàbrica, adapten en una setmana la línia de producció i comencen a fabricar de manera massiva 100 respiradors al dia, no? Per tant, aquí també hi ha un element que us volia compartir, que és la necessitat d'unir dos mons que aparentment són molt diferents, que és el món de la startup, que té sempre creativitat, gran capacitat de risc i fins i tot a vegades coneixement de tecnologies més disruptives, i el món de la gran empresa, que potser no pot arriscar tant, però té recursos i té mercat fins i tot, no? Per tant, són dos mons que poden treballar junts. Aquí, clarament, van treballar junts i en pocs dies van començar a fabricar respiradors que es van poder posar ja a les UCIs a salvar vides. Tot això amb temps superrècord. Si algú vol saber més d'aquest projecte, també em sembla molt rellevant una cosa que ha passat, que és que vam dir, home, està molt bé, no? A Catalunya això ha pogut ajudar bastant en aquests moments de saturació de les UCIs, però anem a intentar que això doni ajuda a molts altres llocs del món. Llavors, en una pàgina web, que és oxigen.protafai.xyz, llavors, si algú vol entrar-hi, ho podeu veure, es va publicar tot el codi obert per poder fabricar el teu respirador i també tots els plànols en diferents nivells per poder fer els teus respiradors. Tant si eres una petita startup que estava a la Índia i potser tenies uns determinats elements, com si eres una fàbrica de cotxes que estava, no sé, a l'Argentina. I això que és un concepte d'open hardware, no? O sigui, és dir, no només és open source, o sigui, no només obro el codi, sinó obro també els plànols de tot, va permetre, aquí veieu en aquest plànol, que equips de molts països comencessin a fabricar respiradors amb els recursos que tenien i amb la realitat que tenien, no? Per tant, bueno, jo crec que també per fer-li un homenatge, no? Tant en els nois de Protofai com amb els companys de SEAT, com a moltíssimes persones que vam estar col·laborant en aquest projecte. Crec que és un projecte inspirador, un projecte que demostra que davant de grans problemes l'actitud emprenedora i l'enginy i la col·laboració pot funcionar i que pots solventar molts problemes. Per tant, un missatge que m'agradaria donar aquí d'aquesta història és també això, no? de que al final l'actitud emprenedora va de convertir problemes en oportunitats. Una oportunitat, per exemple, que ha aconseguit aquesta empresa petita de Protofai és que ara ha crescut molt, no? Mira, la visibilitat i el que van aprendre treballant en aquell moment els ha permès ara pues, ser una empresa ja molt gran i que està creixent i és una startup que genera molts llocs de treball, no? Per tant, primera història que us volia compartir per demostrar-vos que l'emprenedoria no només està en el món de l'startup, està també a la gran empresa com a SEAT. Val? Vinga, si teniu un comentari sobre aquesta història, algú la coneix o vol afegir alguna cosa, endavant, feu-la, perquè són historietes com aquestes, les altres dues que tinc en el quart d'hora que em queda. A veure, a la segona, que té de nom Vincles, potser algú també la coneix, aquesta ja us he anat a buscar potser el més radical quan pensem que això d'emprendre només està en mans de friquis tecnològics de startups. Us he buscat un funcionari de l'Ajuntament de Barcelona, que és el Josep Maria Miró, no sé si algú el coneix, però jo el vaig conèixer el 2014 i estic molt, molt, molt agraït d'haver-lo conegut perquè he après molt d'ell. En aquell moment ell treballava a l'Ajuntament de Barcelona en termes d'assistència a la gent gran. O sigui, coneixia molt un problema molt greu que cada cop és pitjor i que amb la pandèmia s'ha agreujat, que és la solitud de la gent gran. La solitud, no estic parlant tant de problemes de salut, estic parlant més de gent gran, avis i àvies que tenim, vivint en ciutats que se senten soles.
i pateixen problemes de solitud. Per exemple, pot caure algú, no? un senyor gran, i que ningú es doni compte fins a cada 3 dies. Això passa i els bombers han d'entrar bastants cops a l'any en un municipi perquè hi ha un avi o una àvia morta perquè ningú s'ha donat compte per una caiguda tonta. Això passa en la nostra ciutat. Però, a més, hi ha el sentiment d'abandonament. No? Una persona que potser ha estat activa tota la vida i que té una gran experiència i que té un gran coneixement, doncs de cop es troba sola, no usa bé les tecnologies perquè li ve molt gros tot plegat i doncs pateix molt. No? Això segur que tots coneixem casos. Ell ens explicava aquest cas i ens deia, escolta, vosaltres que domineu tant la tecnologia, per què no feu alguna cosa per millorar això? Dic, bueno, nosaltres podem intentar fer alguna cosa, però és que una persona clau en tot equip emprenedor o innovador és algú que sàpiga molt del problema. Per tant, en necessitem a tu també, no? Llavors, li vam explicar un projecte que fem molt divertit cada any i que fem coincidint amb el Mobile World Congress, que és l'Imagine Express. No sé si algú coneix aquesta bogeria, però des del 2013 vam començar a fer com una hackathon dins d'un tren, una hackatrain, per dir-ho d'alguna manera, no? Què fem aquí? Cada cop que comença el Mobile World Congress, doncs el que fem és, el divendres anterior al Mobile, el Mobile comença un dilluns, fiquem a 36 persones que no es coneixen en un tren que va de Barcelona a París, de París a Londres, i tornem. O sigui, són dos trens, primer amb el TGV de Renfe Sencef i llavors amb l'Eurostar. Un tren que convertim en un centre d'innovació. També perquè hem après que la innovació funciona molt bé quan surts de la zona de confort. En aquest cas, ho fem literalment. Sortim a un tren, ens inspirem, convivim amb gent molt diferent i li van demanar al Josep Maria que pugés en aquest tren, que va ser el més difícil de tot, convèncer el Josep Maria que pugés en aquest tren. Entre altres coses, perquè el tren va en un cap de setmana, llavors, amb el temps, ara que m'he fet molt amic del Josep Maria, vaig descobrir que, clar, que ell no treballava mai a cap de setmana i això era un hàndicap important per pujar al tren. Però, bueno, més enllà d'aquesta anècdota, amb tot el carinyo li dic, aquest és l'equip que va pujar en aquest tren, un equip de gent que no es coneixia i que van fer aquest viatge. I el primer que van demanar amb tothom és, escolta'm, teniu fins a París per fer un equip de 3 persones i treballar en un dels problemes que tenim identificats. No? I llavors el Josep Maria va fer equip, aquí el veieu ja, totalment equipat amb el nostre merchandising, va fer equip amb el Pablo, que podria ser el seu fill, però que és un noi que treballa amb una startup de videojocs i és d'Alacant, i amb el Jordi, que treballa en una cooperativa. O sigui, 3 persones que segurament no haguessin anat mai a fer un cafè, però bueno, aquí dins del tren, no? Com que no podien sortir, es van haver de posar d'acord. I us haig de dir que al començament això va ser molt dur. I sort que estàvem en un tren i no es podia baixar, però eren 3 persones que, bueno, primer, bueno, lo típic, no? D'afinitats polítiques diferents, d'equips de futbol. O sigui, quan parlaven de política i de futbol es volien matar directament. Per tant, una cosa que van haver de fer abans de matar-se és dir, escolta'm, vale, no ens posarem d'acord ni en política ni en futbol ni en altres coses, però sí que potser podem trobar 3 valors compartits que tinguem. I això és una recomanació que sempre us faré. És intenteu, en l'equip que us toqui treballar, determinar quins valors teniu en comú. I aquests valors us poden acompanyar en tot el procés i us poden ajudar a resoldre crisis. Per tant, és molt important treballar des dels valors. Bueno, a partir d'aquí, ells, ja amb uns valors en comú, van tenir una idea que l'he intentat reflectir en aquest tovalló, que és dir, ostres, si som capaços de construir una tecnologia de molt fàcil ús que permeti que una persona sola es pugui connectar amb el seu cercle de confiança, que el cercle de confiança potser és el forner de la cantonada o una filla que viu en un altre país o un voluntari, no? I que aquestes persones, com més temps passin amb l'avi, més punts guanyin, això va ser l'aportació del noi dels videojocs, que ja ho va gamificar de seguida tot. Que el Josep Maria deia, m'estàs dient que la filla o la neta dedicarà més temps a l'avi per guanyar punts? Va dir, pues clar que sí. I llavors ho va demostrar que l'iniciador de la motivació era aquest. Llavors, quan ja passava temps amb l'avi i descobria que aquest temps de qualitat era limitat, potser canviava, no? Però, bueno, estava gamificat. Llavors, això ho van desenvolupar, van arribar a Londres. A Londres van haver de fer un elevator pitch molt semblant al que faran avui els 7 equips que deuen estar molt nerviosos, però que avui presentaran també, no? En aquest cas, nosaltres ho vam fer elevator pitch literal, o sigui, donant una volta a la London Eye de Londres amb un jurat i amb una sèrie de persones que escollien els millors equips. I aquí veieu el Josep Maria, no? Com si fos el Steve Jobs, no? Presentant el projecte. Ho va fer tan bé, amb tanta passió, que això li va permetre presentar llavors el projecte al Mobile World Congress. Va tenir molta acceptació, tanta que l'exalcalde de Nova York, que té el Bloomberg Challenge, que és un concurs
que premia cada any les ciutats amb millors iniciatives socials, va decidir donar en aquest projecte, el projecte Vincles, 4 milions d'euros. Va ser el premi que li van donar en aquest projecte perquè aquesta idea, no, de generada en un tren pogués ja impactar en més de 20.000 avis. No? És un projecte que està ara en curs i que està funcionant i que a mi també m'agrada molt explicar-lo per molts motius. No? En primer lloc, també per fer-los un homenatge en aquests tres individus que es volien matar en el tren. No? Però també jo crec que hi ha molts missatges en aquesta història. No? Sobretot, una, que metafòricament em va molt bé, és dir que s'ha d'agafar els trens que passen a la vida. Tens moltes oportunitats cada dia que passen. Una, segurament, per molts de vosaltres, és aquesta oportunitat del lab on heu participat. Bueno, un pot participar o no, i pot pensar, això no és per mi, o ara estic molt enfeinat amb altres coses, o no em ve de gust pujar un tren un cap de setmana cap a París amb gent que no conec. Bueno, el primer pas és el que costa més. Un cop ho fas i quan aprofites l'oportunitat, doncs realment comencen a passar coses. I un altre missatge molt clar és el de la diversitat, que crec que en aquest equip es veu molt clarament. De nou, la innovació funciona quan hi ha diversitat. Jo, que sóc enginyer, he comès molts errors a vegades d'ajuntar-me només amb enginyers per muntar startups i algunes han anat bé, altres no tant. Però quan he vist que funcionava tot millor és quan t'ajuntes amb persones molt diferents a tu, però que et complementes, no? I que és amb aquesta diversitat que generes millor innovació. Vinga, vaig a la... Aquí em diu aquí algú que diu si amb un vagó amb pericos no hi pujaria mai de la vida. Bueno, és un hàndicap... És un hàndicap important. Jo em costaria bastant, però bueno, jo crec que al final ho acabaríem fent, Vinga, seguim. L'última història, aquesta... intentaré fer-la molt breu, va també molt d'això, va molt de les persones. I us vull explicar una cosa que ara em sento molt orgullós i us vull compartir. Jo fa 7 anys em vaig ajuntar amb aquests personatges, el bo i millor de cada casa, ja ho veieu, segur que en coneixeu alguns, des de Risto Mejide, que tots el veieu a la tele, però que més enllà del personatge té una agència de comunicació a Barcelona molt interessant, que és Aftershare, i que la té amb el Marc Ros, i funciona molt bé, amb el Gerard Oliver, d'Antai, amb el Miguel de Vicente, que havia vengut Let's Bonus a Living Social, amb el Marc Vidal, bueno, una sèrie de persones molt diferents, i vam decidir muntar Connector. Connector és una acceleradora que el que fa és rep a persones que tenen idees de negoci, i els diem, molt bé, aquesta idea... Si durant 4 mesos ens deixes que t'ajudem a convertir-la en negoci, a canvi et demanarem un percentatge del teu projecte. Bueno, vam pensar, potser alguna startup ho voldrà fer i altres no. En aquests 7 anys han passat 200 projectes dintre de Connector i alguns ens han donat moltes alegries. Us volia parlar concretament d'aquest noi. Hi ha algú que el conegui? Algú coneix aquest noi? Que pel xat pugui dir com es diu? Perquè aquest és un noi que va venir amb 22 anys a Connector, ara fa, potser deu fer 5 anys, i ens va dir, tinc una idea de negoci, m'han deixat els dos meus companys de classe amb qui ho he muntat i us ho voldria explicar. Algú el coneix? N'hi ha ningú que el conegui? Aquesta pregunta l'havíem d'haver fet també per l'enquesta. És molt rellevant, perquè segurament el projecte, no sé si us agradarà més o menys, i en podríem parlar durant tota una sessió, però en qualsevol cas... És una pena que aquest noi no sigui conegut, perquè és... Mira, aquí l'Enric diu que és el Pierre. I de nom, com es diu? Perquè hi ha diversos de Pierres, A veure si si fas el ple. L'Òscar Pierre, molt bé, molt bé. L'Òscar Pierre. L'Òscar Pierre és el fundador de Glovo, una companyia que tots coneixem. Un noi que amb 22 anys va venir amb una idea. I que jo me'n recordo molt bé que al final va entrar Connector... Ens vam quedar un percentatge a Glovo, també us ho haig de dir, perquè això ens ha donat moltes alegries econòmiques, però aquest noi, el primer que vam fer és dir, escolta, no pots estar sol. Llavors, el primer mentor que li vam posar a Connector, que és aquest company que veieu ara, que és el Sasha, era una persona de més experiència que ell, que ja havia passat per diversos projectes emprenedors, però que van fer un molt bon tàndem. De fet, és una pena, perquè no estan mai en els mitjans de comunicació, només quan hi ha la polèmica dels falsos autònoms i tot el que vulgueu. I això en podem parlar molt, però ells com a emprenedors... Són persones, sobretot l'Òscar, que amb 22 anys ha generat tants llocs de treball, no només els Glovers, perquè hi ha centenars d'enginyers ara mateix que estan treballant a Glovo.
i de persones de tot tipus de perfil, no? Però jo crec que hauria de ser referent, hauria de ser més conegut a la societat, no? No, no tenim models a seguir i això fa que no hi hagi tanta emprenedoria. Però bueno, ell va tenir el primer company que va ser el Sasha, llavors es van afegir dos companys més, el Miguel de Vicente i el Gerard, de nou, la importància de l'equip, i una cosa que va fer molt bé ell és picar pedra, perquè es va passar durant els quatre primers mesos fent ell mateix de rider. Ja no només perquè no hi havia recursos a l'empresa i, per tant, el que has de fer quan estàs emprenent és tu mateix doncs arremangar-te, sinó també per una cosa molt interessant que us volia comentar, que és, sobretot, validar molt l'experiència d'usuari. O sigui, en totes les idees que heu generat, i ara m'agradarà quedar-me a escoltar-les, ja m'he fet he pres nota dels noms que tenen les iniciatives, m'han semblat molt suggerents. Ara tinc moltes ganes de conèixer de què va cada una d'elles, no? Però, sobretot, segurament, un tema important és l'experiència... No els hi posis més pressió, Xavier, no els hi posis més pressió. Ho estic tots aquí, Des dels smart bikes fins al teletreball, friendly, totes vull saber més. Però vull saber més, inclús, segons el que expliqueu, de l'experiència d'usuari, que és algo fonamental. I Glovo va tenir molt clar, Jo he recuperat aquí des de com ells feien els primers prototips de l'aplicació, de com això va anar evolucionant i com llavors, evidentment, a partir de tenir una experiència que resol un problema concret que té l'usuari i que li facilites molt la vida, doncs Glovo es converteix en el que es converteix, no? Una empresa que ja us dic, podem discutir molt sobre el model de Glovers i és un tema crític que ells saben que han de resoldre, però que és indubtable és que és una startup d'èxit, Té una valoració de més de 1.000 milions d'euros, fa un mes va aixecar una última ronda d'inversió de 450 milions d'euros, i és una empresa que aquí veieu a la seu de Barcelona el número de llocs de treball de qualitat que també genera Glovo més enllà dels Glovers, no? Per tant, el meu respecte a l'Òscar i a tot el que ha fet i a dir-vos sobretot, i amb això quasi bé aniré acabant, que en queden 3 minuts, però us volia donar dos missatges finals. El primer és que jo també aquesta història de Glovo us explico perquè si ha tingut èxit, sobretot jo crec que és per els equips que ha anat creant l'Òscar, no? I quines persones s'han sumat al seu equip. Ell ha escollit o ha trobat molt bé les persones que han fet equip d'ells, no? I em porto a compartir-vos una frase que a mi m'ha acompanyat molt. De fet, la tinc sempre aquí darrere, que és el manifesto Holstein. No sé si algú el coneix, si no us el compartiré. Però és un manifest que a mi m'ha acompanyat durant molts anys, tant en la meva vida emprenedora com en la meva vida personal. I hi ha una frase que a mi m'agrada molt i que us vull compartir, que és aquesta, no? De que la vida, al final, de què va? Va de amb qui t'ajuntes i, sobretot, quines coses crees amb aquestes persones. Clar, això a nivell personal està molt clar. És amb qui t'ajuntes, qui és la teva parella, no? Potser no surt bé la primera, però en algun moment potser sí, i quina família crees, no? O sigui, tenir fills deu ser l'experiència emprenedora més potent que hi ha a la vida. Per tant, és molt important amb qui ho fas, això, no? És un procés de creació fonamental. Però a l'empresa o a l'emprenedoria, tant si estàs emprenent des d'una gran empresa com si ho estàs fent des de la teva startup, això és fonamental. I a mi em sembla que això és un missatge que us voldria compartir, no? De saber molt bé sempre amb qui montes un equip, de treball, de companys de feina. Jo només veient l'energia amb la que Anna ha començat aquesta sessió, ja es veu que aquí passen coses interessants, que hi ha un equip que més enllà de segurament molts moments que no esteu d'acord, però que hi ha una energia molt positiva, no? I a mi em sembla que això, ja que passem tant temps a la vida treballant, és fonamental, no? No només amb qui t'ajuntes, sinó quines coses crees amb aquestes persones. I quan tens equips i quan tens aquesta actitud de crear, llavors ja l'únic que et falta, jo crec que és viure cada dia de la teva vida amb un, diguéssim, amb un esperit que també m'agradaria compartir-vos, que és aquest d'aquí, no? Segurament ens han dit durant molts anys que s'ha de viure la vida com si fos l'últim, no? Viu cada dia com si fos l'últim dia de la teva vida. No sé si esteu d'acord amb això o no, jo crec que no. Jo crec que el que s'ha de fer, i sobretot en els temps que corren, és precisament viure cada dia de la teva vida com si fos el primer dia de la teva vida. Val? Això ens ho deia molt el Miquel Martí Pol, i el Guardiola ho ha anat reforçant, no? De que si et dones compte de que tot està per fer i que tot és possible, per tant, cada dia és una nova oportunitat per intentar-ho de nou... Potser amb els aprenentatges del dia anterior, però si el dia anterior no t'ha anat bé, tens cada dia una nova oportunitat per tornar-ho a intentar. I en aquest moment de gran incertesa, en aquest moment
una vegada es venen tecnologies exponencials que ens fan vertigen, jo crec que això són eines que tenim i el que simplement, si sabem entendre que treballant en equip, amb aquesta voluntat de crear i vivint cada dia com si fos el primer dia, realment és quan passen coses i quan realment farem quelcom que el dia que marxem deixarem un llegat o com a mínim direm ha valgut la pena intentar-ho. Crec que estic fora de temps. Moltes gràcies per la vostra atenció. Amb moltes ganes d'escoltar les vostres presentacions i, de nou, molt agraït perquè m'hagueu convidat a compartir aquestes històries amb vosaltres. Gràcies. En punt. Genial. Gràcies. Bueno, fantàstic. Moltíssimes gràcies. Perquè, escolta, això, escoltar-te és una injecció d'energia, de vitalitat, de ganes de fer coses, de ganes de posar-nos-hi, de ja començar la quarta temporada amb més ganes encara, perquè, bueno, el trobo superinspirador i superpotent. No sé, suposo que tots coincidireu, podeu dir-lo, Va, no us talleu. No, aplaudir, no? Quina passada. Aplaudir. Aquest és el mínim que et mereix. Obriu un micro. Fantàstic. Molt bé, molt bé. Impressionant. Molta pressió. Jo tenia aquí un paper amb que no m'hi caben les notes. No m'hi caben les notes, ja. Nosaltres som administració, hem mostrat que també, des del cas aquest del vincles, des de l'administració, el poder fer coses, i és veritat que topem amb aquest fet de que ningú ens ha ensenyat a treballar en equip, ens feien treballs en equip, que tu fas un capítol, jo fas l'altre, cadascú per separat, dic, no, això no és treballar en equip, això és fer un treball per separar, cadascú fa una part. Ningú ens ha ensenyat metodologia, i l'actitud ens ha anat intentant constrenyir al llarg de la vida i l'hem de deixar que surti i aprendre aquesta metodologia i aprendre aquesta diversitat, fins i tot amb els pericos també, aquesta diversitat que defensaves. I pujar al tren. Aquí ja em deien que això venia de que havíem fet unes excursions per visitar obres amb un autobús i el dia amb l'autobús i ens anem a fer, també, o al tren als de ferrocarrils, que Igualada se'ns quedarà curt, hem d'anar a buscar, però hem de pujar el tren per fer coses. O sigui, m'encanta. Més que benvinguts, més que benvinguts. Ja, algun viatge junts farem. De fet, ja n'hem començat un amb aquest projecte.